que te dieron una caja diciéndote que estaba tu hija y enterraron una caja vacía. Y después de 50 años, ver a alguien siendo testigo de esa crueldad es lo que te da fuerza para seguir más fuerte y segura de que la voy a encontrar. Són les paraules d'una de les més de 2.000 persones que han denunciat la sostracció de bebès en hospitals durant la dictadura franquista. Es diu María José Picó, és il·licitana i és la protagonista del documental La caja vacía, amb què el cineasta Javier Falcó, reclama justícia per als milers d'afectats que veuen impotents com el seu cas cau en l'oblit. Han transcorregut 13 anys des de la primera denúncia de bebès robats a Espanya. Durant el règim de Franco, milers de nounats van ser trets sense secret dels hospitals i venuts a famílies catòliques. Entre els menors podria estar la germana bessona de María José, nascuda a Elx el mes de març de 1962. Ni a mi hermana fallecida la pudieron ver, los padres no podían ver nunca a los bebés fallecidos, ni podían llevarla a Elche, que es de donde somos, a enterrarla. Obligatoriamente tenía que ser en la fosa común del cementerio de Alicante. Són 10 anys cercant una documentació misteriosament desapareguda. En todos los casos donde vamos, o no hay esos documentos porque todo se pierde en riadas, en incendios, en cambios de un lugar a otro. Les dues exhumacions realitzades han demostrat la inexistència de restes compatibles amb l'ADN dels pares. Tanmateix, això no ha impedit que s'arxivi el cas. Aquellas madres, padres, se les engañó de esa manera tan cruel. A nosotros que seguimos buscando también nos siguen engañando. El cas de María José ha servit al cineasta Javier Falcó per adentrar-se en una trama de corrupció delictiva i treure a la llum la caixa buida que fa 60 anys van soterrar a una fosa comuna del cementeri d'Alacant. No ha habido una voluntad clara desde el punto de vista de la Administración de la Justicia de depurar todas esas responsabilidades. Entonces, efectivamente, lo que pretende el documental es ponerlo de relieve para que la gente lo conozca y que sepa que este es un caso, pero es que hay muchísimos más casos que deberían ser revisados. La presentació del documental La caja vacía forma part del projecte Fosses del franquisme de l'Àrea de Memòria Històrica i de Cultura de la Diputació de València, que tracta de desfer la llosa de l'oblit de la part més fosca de la nostra història recent.